En total, des d'aquesta institució, de forma extraordinària, posarem al llarg del 2024 75.000 euros perquè el poble saharaui pugui cobrir les seves necessitats bàsiques d'aliments, d'aigua, de mantes i de roba unes aportacions que fem de manera adicional, perquè pel l'any 2024 ja havíem posat tota una sèrie de partides necessàries per ajudar en aquest gran grup de persones que per desgràcia encara viu amb en aquestes condicions que les comentava. I per primera vegada en la història, aquesta institució que té o no de presidir se compareixerà davant l'ONU ONU per defensar aquests arguments i sobretot per instar a que s'acompleixin les resolucions internacionals que hi ha hagut al llarg dels anys i que el poble saharaui pugui decidir lliurement el seu futur. Proporcionar ajuda en els refugiats saharauis que duen allà més de 50 anys que a més d'estar de patint ja de si una situació molt precària, com sabem sempre, que sempre falta l'ajuda, depèn de l'ajuda internacional i sempre manca aquest tipus d'ajuda, o sigui que el nostre bàsic en molts mesos no arriba com ha d'arribar, Uh, a damunt ara s'han ajuntat les pluges que hi ha hagut tremendes, que realment puguin assistir d'aquí del Consell, tant el, vice, el vicepresident com el conseller de presidència, com la directora, puguin assistir a la conferència política de descolonització del Sàhara, que se diu la quarta comissió, que allà ja tenen un temps molt petit però per expressar el seu suport en el poble saharaui, per demanar que s'acompleixin les resolucions de les Nacions Unides uh, i perquè realment també s'ha d'anunciar del que està passant en els territoris ocupats del Sàhara Occidental, que no ho podem oblidar, que és una part eh, tremenda, que els activistes estan perseguits, que eh, es, realment eh, recursos naturals estan expodiats, i, i els activistes també estan eh, en violació dels seus drets humans.